dia 9 anant a buscar bolets. Avui a la Casa del Cep. Bon dia. Avui deixem una mica en pau a la gent del Berguedà, que ja els tinc fregits. I he vingut a l'Alt Urgell. Més concretament, he aparcat al mirador de la Collada de Pubui. Això està molt lluny. He hagut de conduir quasi 3 hores per arribar fins aquí. I per què? Us preguntareu, per què vens tan lluny? Si tens bolets més a prop. Bé, s'han de saber dues coses dels bolets. Una, que el rovelló creix en boscos de pi, especialment de pi roig. I dues, que el cep creix en sòls àcids, no en sòls bàsics. Al Berguedà i a la major part del Ripollès i el Solsonès, el que ens trobem és sòls bàsics, sòls calcícoles, de pedra calcària. I en aquest tipus de sòls no hi trobem ceps. Per tant, m'he hagut de desplaçar aquí, a l'Alt Urgell, per trobar tot aquest massís que és de sòls àcids, perquè la pedra és d'un tipus diferent. Algun dia faré un vídeo explicant com sé si el sòl és àcid o bàsic. No és difícil, però ja us ho explicaré. Bé, llavors això, he vingut fins aquí, sòls àcids, a veure si en trobem. Estic a un lloc que he recomanat diverses vegades als meus vídeos, que és Sant Joan de l'Erm. No estic a Sant Joan de l'Erm, pròpiament dit, però estic a prop, per aquesta zona, aquest massís. Sant Joan de l'Erm està a uns 15 minuts. De tot el bosc he escollit potser la pitjor zona perquè ja he vist com 4 4x4, ja havia com 5 cotxes aparcat a l'aparcament aquest. Bueno, si no trobo res, canvio i me'n vaig a una altra banda d'aquest massís. No he vingut mai per aquí, no sé si en trobaré, però ho intentarem. A veure què hi ha. Encara no m'he posat a buscar de manera sèria, però crec que és la manita muscària més gran que he vist a la meva vida. És brutal. Mireu. Més d'un pam. Fuà, increïble, eh? Aquest bolet és molt tòxic. El veureu en zones de ceps. És molt gran, eh? Com ve sent la tònica habitual a tots els vídeos. Encara no havia començat a buscar. Encara no havia arribat al lloc, però primer rovelló. Perquè he vist que ha passat molta gent, just per aquí no, però per la zona. He vist bastants bolets assecats, però mira. Primer pinatell i en bon estat, eh? Tenia dubtes al venir aquí de que trobés bolets per dos motius. Primer, hi ha hagut vent les últimes setmanes, aquesta setmana, a cotes altes. Aquí estem a una cota alta, com una espècie de carena. I en segon lloc, aquí ja ha fet molt de fred, jo crec, aquestes setmanes. Llavors, clar, quan és fred molt continuat, al final els bolets et moren. Però de moment, pel que estic veient, n'hi ha molts. Tots dolents, de moment, però hi ha molts bolets. Seguim caminant, molts bolets assecats, això vol dir que ha passat molta gent per aquí. Però apareix aquest pinatell salvatge. Oh! Vol dir que estem en bona zona? Ho descobrirem. Més pinatells sants per aquesta zona. Estan molt sants, abans l'he tallat. Mira, faig amb les mans ara, encara que s'ha de fer amb el ganivet. Mireu, mireu. Que sants. Tercer, no, quart ja del dia. Ni rastre de cep de moment, però bueno, anem collint rovellons. Potser no hi ha ceps a aquesta zona, però el que hi ha són rovellons d'un tamany descomunal. Però és que ja en porto uns quants, mireu. El rovelló creix ràpid, però tampoc tant, vull dir que per aquí no passa gaire gent. Jo crec que és qüestió de temps que trobem els ceps. De moment, però, gaudint dels pinatells. Mireu, un altre aquí, just al costat. Quins tamanys, tu. Més pinatells gegants, tu. Això és una mina, Una mina, aquesta zona d'aquí. Després, al final del vídeo, us passo les coordenades.
amb la broma, estic omplint el cistell de rovellons gegants. Mira, aquí un altre. Iop. El curiós és això, que aquest bosc està es veu com bastant trepitjat, que ja ha passat per gent per aquí, però potser és que no n'agafaven rovellons, només venien a buscar ceps. Amb diferència, aquest és el bolet més abundant a aquests boscos. El peu de rata. Jo no l'agafo mai. És comestible si li treus aquesta part de dalt i només el menges com l'arrel, enguisats i tal. Bueno, jo no l'agafo mai. Si algú de vosaltres l'agafa sovint i em ven que és superbo i tal, doncs algun dia el provaré. Però de moment no. És ingent la quantitat de rovellons que hi ha en aquest bosc. Cep ni un, però rovellons és que és una barbaritat. S'ha de seleccionar perquè n'hi ha alguns que estan corcats, però mireu. 1, 2, 3, 4, aquest té mala pinta, i bé, per allà anar més, per allà... És una barbaritat, mireu com tinc el cistell. Primer cep! Oh, com ha costat, eh? A més, el cep és un bolet que, si no l'agafes sovint, com és el meu cas, que l'agafo molt de tant en quant, t'oblides una mica de com és i pots confondre'l amb altres, com el mulleric, no? Aquí tenim un cep, és inconfusible. És que és inconfusible, un cop ja el veus és això, mireu. Molt dur, és que dur com una pedra. Això el caracteritza. Després el peu és molt reconeixible també. És blanc, però té com aquestes estries de color marró. Anem a agafar-lo. Oh, el soroll de la glòria. Molt bé, anem a mirar a veure l'ossà que està. Senot, molt senot. Vist que una altra característica del cep, en contrari del mulleric, és que el mulleric, si fas així, la cutícula, la pell aquesta, surt molt fàcilment. En canvi, el cep no. No surt, de fet. I això és més blanc, això és més gruixut, en fi. Un cop ja el coneixes, el cep, és inconfusible. Hòstia. Ostres. Això és el que em penso que és? No pot ser. Anem a mirar-ho bé. Crec que és el cep més gran de la meva vida. A veure, és com boterut, com el cep. Té el tronc gris, com el cep. Anem a mirar per sota. Té esponja. Sembla un cep gegant. Ostres! Uah, quina sort! Oh! Oh, és un cep gegant! Oh! Sí! Què és això? Què és aquesta monstruositat? Ningú l'havia vist? Estava aquí. Buah, ja ha valgut la pena conduir quasi 3 hores per trobar això. Increïble. És increïble. Mireu, un altre. Aquest ja l'havia arrencat. Ostres, aquest és molt jove, eh? Està super sa. Aquí tenim un altre, que entenc que és sí, és el cep. El cas que aquest està una mica menjat per algun animal, però és que està dur, està dur com una pedra, tu. Buah, estic triomfant, eh? A aquesta zona no ha vingut ningú. Seguirem per aquí. Estic veient un altre candidat a cep gegant. Com ha esclatat la terra, tu. Home, té el mateix color que l'altre. Té tota la pinta. Té tota la pinta. Oh! Bueno, a casa hauré de mirar que no sigui un mataparent. El mataparent pot ser d'un color així. I si el talles és blau. De fet, podria provar-ho ara. A veure... Fa pena tallar-lo perquè... És maquíssim, eh? Però vinga, va, anem a tallar-lo per la meitat. És de llibre, eh? Està saníssim, a més. Bé, el tindré així una estona dintre el cistell i si es torna blau, doncs tal, però... Té pinta que no, té pinta que és un sapot. Doncs no s'ha tornat blau. Oh, com pesa el cistell aquest. I ara estic anant per un bosc que té bona pinta, perquè hi ha molta amanita muscària,
però cap cep de moment, ja porto una bona estona. He tingut sort amb aquests dos, potser, i ja està. Bueno, tu, eren molt grans, està bé, no em queixo. Ara portava una estona ratllat perquè no en trobava cap i m'havia ficat l'auricular per escoltar música. Però mira, és que s'ha de fixar un, perquè si no, no els troba, tu. Buah, aquest és... Clar, comparat amb els altres és petit, però és que és un tamany també considerable, Fuà. Iuhu! Bé, últims dos rovellons abans d'anar tornant, perquè porto una bona estona i ja estic cansat. Mira, són força sants, He de dir que avui he omplert bastant el cistell. Mira, aquest no. Aquest està molt corcat. Però aquest sí. Tallaré una mica més. Sí. He de dir que avui he omplert molt el cistell. Molt content d'aquests 1, 2, 3, 4, 5 ceps que he agafat, incloent-ne 2 de gegants. He caminat força i ara em tocarà anar camp a través fins al pàrquing. Si trobo algun cep us ho faré saber. Bé, baixant, sembla que han tingut sort. Té pinta de cep, això. Anem a... No està tan dur com els altres, Oh, sí que és un cep. Oh, tant que és un cep. Buah. Buah. Flipa. Sí que és un cep. Iuhu! Visca, últim botí. Però ha sigut bon dia. Com sempre, a la descripció del vídeo teniu el meu Strava, per si voleu seguir la ruta que he fet. Pocs ceps trobareu, la veritat. La gent ja se'ls ha endut. Si volguéssiu trobar ceps, el que faria seria anar fins al punt més llunyà de la meva ruta i anar encara més lluny, perquè és on trobareu més possibilitats de trobar-ne. Per la ruta que he seguit jo, no gaires. Què més? Les coordenades on he trobat les primeres tongades de rovellons són aquestes d'aquí dalt, i aquí he trobat el cep. Aquestes coordenades d'aquí. Però bueno, ja us dic que no val la pena que vingueu aquí. Salut i bolet!